El masculí d'handbol del Club Esportiu Monist de Rei va començar la temporada rebent la visita del Sant Fost i un bon grapat de públic es va apropar al poliesportiu municipal. Va ser un partit igualat on al principi semblava que el Sant Fost portaria la iniciativa, però el Club Esportiu Monist de Rei, a base d'una bona defensa i sortides ràpides a la contra, va equilibrar el marcador fins a arribar a la mitja part amb un 10-11. A la represa, el Monist va ser millor aconseguint petites avantatges al marcador. A falta de 4 minuts, els entrenats per Pere Arbona guanyaven de 3 i van optar per conservar la distància. Però llavors el Sant Fost, amb un gran final de partit, va aconseguir empatar 21. Bé, doncs som aquí amb l'entrenador del Club Esportiu Molins d'Arrea, amb el Pere Arbona. Pere, primer de tot, bona tarda. Bona tarda. Un empat molt ajustat contra el Sant Fost a l'últim segon. La veritat és que ha estat una miqueta una pena, aquest empat. Bé, realment ells també ho han lluitat i ho han intentat buscar fins al final, no? Ha estat un partit, diguem, un poc espès pels dos equips, no? El típic partit de primera jornada on les coses no acaben de sortir gaire bé, no? La llàstima és que nosaltres al final havíem obert un petit forat. Estàvem 3 a sobre, faltant 3-4 minuts, i al final no hem pogut rematar el partit. Però bé, almenys un punt, que almenys suma, un punt suma. Hem vist un Club Esportiu Molins de Rei amb moltes ganes de sortir al contraatac, amb alguns problemes per tapar el llançament exterior del rival. Aquesta serà la tònica de la temporada? Sí, normalment sí. Nosaltres som un equip que hem d'aprofitar la nostra velocitat i el nostre joc és el joc ràpid, sí. Sempre buscam el màxim de velocitat, perquè no tenim altres característiques físiques d'antropomètriques, de grans, d'alçada, de pes, i el nostre joc ha de ser aquest. I intentarem que no fer tantes errades i que sigui més efectiu. I ja per acabar, l'equip que veurem aquesta temporada és molt diferent al que vam veure la temporada anterior? No, bàsicament és el mateix de la temporada anterior, amb uns petits retocs que crec que milloren el que teníem abans, no? Hem posat un jugador esquerre que no teníem, hem posat un jugador més veterà i amb molta envergadura que tampoc teníem, i crec que també ha millorat la porteria. Doncs moltes gràcies. A vosaltres.